Nara está cazando moscas, bueno, intentando cazar moscas. De momento no ha cazado ninguna, pero ella persiste. Intenta cogerlas con el morro, pero vamos, no va a poder. Y ahora ha descubierto un gato apestoso, que es el que está cruzando la carretera. Y está aquí, expectante, pensando esto qué es. Es un perro pequeño, es otra especie diferente. Te va a pegar un... Sí, no vayas a por él. Hi ha molts camps d'herba aquí, llavors l'he deixat una estona i són molt més altes que ell. Ha començat a saltar, semblava una cabreta, i apareixia i desapareixia, com un dofí, no?, que s'anés submergint i emergint. I bueno, anem cap a les tolles d'aigua a veure què ens trobarem. Ara està cazando una mosca. On està? On està? On està la mosca? On està? On està la mosca? Sí, s'ha anat al pinso, oi? On està la mosca? On està? On està la mosca? Està sota el llit la mosca, no? Sí? Sí? Joder, tia. Sota el llit? Segura? Som a los rius Sallent. Resulta que les voredes són fang. He entrat amb les bambes i m'he començat a enfonsar. Semblava que fossin terres bellugadisses. Aquí podeu veure les meves petjades i aquí podeu veure com han quedat les meves bambes. I ara mateix estic dintre del riu en mitjons. Si és que... I la Nara també. S'ha enfangat totes les potes, si és que de Barcelona havien de ser. Què fas amb la tovallola? Nara, què fas amb la tovallola? Com et vegin els de l'hotel, bronca, I suplement?